i vos volen fer un tast, un poquet de cada cosa. Teníem problemes greus per triar. En el final vam dir, bé, nosaltres tenim un bolero molt especial per nosaltres, que és el bolero de Manacor. I va per tots els manacorins, avui, només faltaria. És un herència de Sitson, i mos ha fet molta il·lusió compartir-lo amb altres. Que el disfruteu i, com que avui és festa, menys ballar, que m'aprèn que no podreu, però podreu fer mamballetes i cantar i tot el que vos vingui de gust. Au, idò, disfrutar, va per vosaltres, bolero de Manacor. El volem dedicar molt especialment a Anna Margalida Rosselló, de l'Escola de Mallorquí. Perquè la primera estrofa no la facis que rufar, perquè és un foraster. Sabeu què passa? Que ella jo crec que ho sap. Antigament venien cançons de fora, lletres, cantaven, la gent les mallorquinitzava, perquè dirà, de València han venido. Per tant, Margalida, supos que no te sabrà tant de greu. Au, idò, va per tu! Bé, i ara, com que ja us he contat que teníem dificultats per saber quina fèiem i quina no fèiem, jo aquesta i jo l'altra, sap que en Joan Carralero, que és el més jove i el més viu del grup, va dir, jo vos propòs i prepararé un popurrí a l'idò, per vosaltres, el popurrí.
si plogués